Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Ja saben, avui divendres, cafetera, formato express, molts temes damunt de la taula, els nostres convidats a punt ja per a analitzar-los i després són vostès, com diuen sempre, els que tenen l'última paraula. Coneguem ja els nostres convidats en el dia d'avui. Senyor Pérez, don Miguel, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit. Pràcticament ja tenim la, el cap de setmana al, al tombat. Sí, en aquest cas el Baes i l'últim cap de setmana que encara podem dormir un poc, previ a la gran setmana fallera. Bernardo Mendieta, Partit Popular, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, moltes gràcies per convidar-me. Doncs pues, conforme diu Miguel, crec que estem ja a les portes d'unes festes molt importants que es coneixen a nivell mundial i que esperem que vinga molta gent, conforme van estar així presentant-se l'altre dia els xiquets que venien de l'aval, a conèixer, conèixer l'espanyol, però també a conèixer les festes de les Falles, perquè tots els anys tenim gent convidada que ve a visitar la ciutat de Gandia i esperem que ens faci bon temps i s'ompli a Gandia d'ambient i, i de bona, bona gent. Sens si dubte serà una cosa positiva per a absolutament tots. Pues comencem per vostè, senyor Mendieta, si li pareix, parlant del debat que va mantenir l'altre dia l'alcalde de la nostra ciutat, senyor Torró, contra entre cometes, Diana Morant. I dic contra perquè en principi era un repte que no un debat, que es va convertir en un debat. Com va veure vostè aquest repte? Sincerament, jo voldria veure-ho des de la, de la manera més imparcial. Voldria veure que realment es va presentar un repte, un repte que van voler presentar a l'alcalde en el seu moment, que tenia tot el dret de poder-lo presentar, pa que li digueren ja que estan atacant, ja que estan dient que no, que si el xurgat, que si és diners, que n'hi ha que pagar els bancs primers que a ningú, que tal, doncs pues dir-li, bueno, si vostè vol que paguem els bancs, digue'm vostè com li paguem a tots els de els temes socials, els temes de, de nòmines, com, com paguem tot el demés, simplement es tractava d'això. Però com era d'esperar, doncs pues realment es va derivar tot, la, tot el repte, tot el debat, es va, es va derivar a temes que no eren els, els que tocava, es va derivar a un tema personal sempre, sempre s'ataca de la mateixa manera a la persona, però a l'hora d'aclarir no van aclarir. I van dir, nosaltres no anem a aclarir-lo, perquè nosaltres sabem, però no anem a contar-li-ho. Jo estava sentint-ho i és es que no anem per ahir. És es que nosaltres sí que hem donat la solució. La solució és aplaçar els bancs, com ja l'ha donat també Montoro. Ja ens ha dit, els bancs anirem aplaçant-los i d'alguna manera aconseguirem anar pagant una quantitat més menuda tots els anys per no agobiar i per poder seguir donant les prestacions que dona l'Ajuntament de tot tipus. La solució estava ahir, era molt senzilla, però ells no volen agrair la solució li puc assegurar que en el cas hipotètic i remot que pogueren entrar en el govern no altra, no tindrien altra solució, perquè no n'hi ha altra solució. Els bancs es tenen que plaçar perquè les necessitats de cada dia i de cada mes i de cada any es tenen que solucionar en la ciutat de Gandia. La neteja, eh, temes socials, el pagar les nòmines, n'hi ha, ha coses que són ineludibles, ineludibles i que dins del pressupost que l'alcalde va presentar en aquell moment, Arturo eh, eh, es va veure immediatament que era inviable pagar ixos 26, 28 milions d'euros que tenien que pagar-se als bancs. Si pagàvem això deixàvem de fer altres coses. Llavors la solució és ixa, és fer una pròrroga d'un préstamo un molt gran que ha vingut posterior, anterior a la nostra legislatura, que estem a arrastrar-lo i que hem d'afrontar-lo i hem de donar-li la solució a nosaltres. I no una, una solució, senyor Pérez, que no, que no van aportar de cap de les maneres d'un problema que sí que van fer ells. Sí, és complicat aportar una solució d'un problema que tu havies creat i que ara vols fer creure a la ciutadania que és Arturo Torró, l'alcalde de Gandia, l'inútil que no és capaç de solucionar-lo. Però mire, aquest senyor està pagant les desfetes que vostè va fer si els ciutadans de Gandia estem pagant tots aquests milions i una altra cosa curiosa també dels de, datos, anem a veure, si el que està en l'Ajuntament és l'alcalde i l'equip de govern, sí que té apret el botó i té datos. Diana Morant no ha estat en la vida en l'Ajuntament, en l'Ajuntament, en el govern. Aleshores, li'ls han comptat i qui els ha comptat és aquell que no mos comptava a nosaltres que estem pagant encara crèdits de Pepa Frau que ara ens han vingut una sentència d'un crèdit que es va demanar a 6 o a 8 mesos o a 10 mesos d'eleccions. O sigui, l'alumna la, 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 aventajada resulta que no li han contat de què va el llibre i en aquest cas és trist assistir a nous debats, perquè això no és un debat, perquè allí realment un debat comença primer un entonant el, el mea culpa. O sigui, jo he deixat aquesta ciutat quebrada. Vostès deuen, els fills dels fills de vostès, passaran 40 anys i no pagaran el que jo he desfet. Ara anem a veure si entre tots ho solucionem o si jo puc aportar la meva visió al problema, doncs pues la porte. No, no, Arturo Torró, Bànquia, vostè està desacreditat, vostè està... I així no m'ho Un espectacle lamentable perquè ningú és capaç d'acceptar la solució que n'hi ha en Gandia i és que estem quebrats, no per Saraos, sinó per el que hem fet abans. I quan una persona entra ja, diguem, en la crítica personal, per a mi, ja ha perdut tot això. Eh, bueno, això porta, porten anys eh, gastant aquest sistema, creuen que és el sistema per desgastar realment el partit, jo crec que és una, un error, el sistema per desgastar el partit tenia que ser un altre, però en aquest moment la ciutat no necessita que ens desgastem uns contra altres. El que necessita la ciutat és que siguem positius, que fem equip, que treballem i que problemes que han creat en un món determinat, doncs perquè pensaven que es podien pagar o no es podrien pagar, i han vingut unes situacions com han vingut, que en aquest moment tots, a de la mà, feren front a això i buscarem les solucions, que l'únic que està buscant-les és el Partit Popular. L'únic que s'ha preocupat de veure com es baralla en els bancs ha sigut el Partit Popular. Llavors, d'alguna manera, que tindrien que, per un reconeixer reconèixer ja voluntat de voler solucionar una quiebra que té l'Ajuntament, que és un problema molt gordo econòmic que té l'Ajuntament, que, d'això, pues, té raó, part la culpa és meua, vaig ajudar-te i vaig intentar reconèixer que esteu fent una lucha i vaig apoyar-vos, des, de, des de la meva oposició vaig apoyar-vos, Però almenys no és això. No. Jo crec que li fan un flacó favor a la ciutat, no volent apoyar aquesta posició perquè realment el 99% d'aquesta posició, per no dir el 100%, l'han creat ells i ara no volen ni reconèixer que l'única solució és l'aplaçament bancari. Després d'aquest repte o d'aquest debat queda clara una cosa, que la lideressa de les esquerres en la nostra ciutat és Lorena Milbaques. Agradarà més, agradarà menys, però és una persona que quan diu alguna cosa aporta documentació. La senyora Diana Morán va treure uns gràfics, va dir que era una, doc una documentació contrastada, de nou un altre repte, el senyor Torró, la cita el dilluns per a que ho passi per registre d'entrada, ell sí que es presenta, ell sí que ho passa per registre d'entrada, però ella ni se le ve ni se l'espera. Però sí, és una pràctica habitual que ha de pres molt pront en tan sols tres anys i mig que ha estat en el Partit Socialista de d'Iana Morant. Ho ha de pres molt perquè ara no presenta eixes xifres perquè llavors resulta que es destaparia, com si ningú sapiguera quin funcionari li ha donat eixes dades. I aleshores què passa? Que si ho presenta i ho diu qui és eh, diu que l'alcalde de Gandia anirà pel funcionari. O sigui, dona compte tu que maquiavélico, pero si estoy hablando de números, números no tienen color. Bueno, sí, Rochos es cuando es Deus, pero ya, Rochos eran Rochos y es de Vía. Es decir, lo que es triste es esta situación que fa creure a las Gandías, mire, eso, te, eso ha cambiado, ahora sea, la gente ya sabe quién, quién está desfeta en la ciudad de Gandía. ¿Quién la solución va a aportar usted? Lo que no puede ser es que ahora resulta que cuando, eh, por ejemplo, el Partido Socialista gobernaba, eran personal de confianza, y cuando el alcalde dijo que se enchufa y si están en IPG, ponen todo bien, que la risa. Ah, que no ho sabien on estaven? Ah, que el Partit Socialista no en té? Ah, que aquella gràfica on posava 104 en una barra, la 104 el PP i 5, xico, diu, i va, 104, 5. Mira si l'anima les de Xavo. 5 enxufats, personal de confiança, era l'època del Partit Socialista. A no, aquí estàs mentint. Però tu vols fer creure això a la ciutadania? Però si és que el que està, està se Està se de la lideresa. Aleshores, què és el que passa? Que, eh, que Lorena Milbaques és una persona que, eh, fins i tot en la seva dialèctica, és es que Lorena Milbaques, eh, que no, no tornaré a qualificar com ho va dir l'alcalde al principi de la legislatura, però això, oh, força, això, vigor, això, ah, què té? És parlant. Sí, sí, ja, què passa? Que, clar, perquè quan ho defensa lo seu, fins i tot s'exalta i, clar, Diana no, Diana Lleig, Diana en els plenaris no ha defensat en quatre, tres anys i mig, un pressupost municipal en, en, en una bancada del plenari. Només llegeix coses institucionals en eixa veueta i ja està. Però el tet a tet, el, el començar a debatre o el preocupar-li la ciutat, home, jo, no, jo tampoc sé de números. Igual que ella diu, jo no sé de números, vale, però a, a, la, a la força tu sabem quin és el capítol 1, quin és el 2 el 3. El que no pot ser és es que tot siga d'aquesta forma de que no passa nada, jo leo i ja veurem l'any que ve què passa. Anem, anem a entrar en recta final d'aquest tema, senyor Mendieta, perquè jo penso, considero que si tu no tens res que amagar, no tens per què tindre por anar a, a presentar aquesta documentació que tu vas dir que era, era vàlida. Sí, no, no té ningú sentit, el que passa és que l'excusa és sempre la mateixa, no és es que resulta que vostès es vengaran o vostès tindran represàlies, o sigui, sea, sí, és una documentació fehacient, o sigui, que està escrita i que està presentada en un paper firmat per una persona i que és real, no n'hi ha que tindre por a res. Però el que passa és que la solució és no portar mai ninguna solució. La solució és sempre anar enrere i mentint. I al final la solució no és no és parlar de, de solucions en la ciutat, de solucions en l'Ajuntament. La solució és atacar personalment a una persona, que la tenim que de destruir, que portem 10 anys en aquesta sistemàtica, a pesar d'aquesta sistemàtica en aquests 10 anys, esta persona ha aconseguit aplegar al poder, ha aconseguit fer coses en Gandia, crec que en aquests quatre anys s'han fet més coses que s'han fet en la vida, i a pesar de la situació de l'Ajuntament, continuem treballant i donant la cara. O sigui, sea, donem ja d'una un apoyo, sigam els polítics una miqueta serios i posem-nos a treballar junts, torna a dir-ho. Per mi és importantíssim que si una, una partido, hi ha una proposta bona d'un partit, n'hi ha que apoyar-la, i si partido, hi ha una proposta bona d'un altre partit, també n'hi ha que apoyar-la. La ciutadania vol que nosaltres ens posem a treballar per ells, no que ens posem a barallar-nos per el puesto. El puesto no ens podem barallar, ens hem de barallar perquè la ciutat cada dia vagi millor i funcioni millor. I és l'únic objectiu que té el Partit Popular. Que la ciutat pugui funcionar, que la ciutat no s'apare, com ha passat en ciutats d'alredor, que jo sempre que tinc l'oportunitat ho dic, aquesta ciutat està viva, està en moviment, i aquesta ciutat, gràcies a Déu, dins de la crisi està funcionant i està sent capital de, la, de tota la Safor i referència en tota la comunitat. Canviem de tema, senyor Medieta, senyor Pérez, perquè part del forat que té la ciutat de Gandia en aquestes arques de pau perades venen amb cosetes amb la que anem a comptar ara, perquè el Partit Socialista, en l'any 2008, va comprar eh, els terrenys de la quadra de Beniopo a una empresa per ni més ni menys que mig milió, senyor Pérez, més del que va costar 8 mesos abans. Ah, que no ho sabia la ciutadania? Claro, esta no. és la pregunta. Ah, que no vam votar que es comprara la, la quadra de Beniopo? Pues jo tiré a faltar, así, salvem la quadra de Beniopo, salvem el que, claro, no entenc jo com ara la gent li s'ompli la boca de voler participació ciutadana i mos destabem en uno de tantos pasteleos i presuntos pelotazos d'aquesta operació bancària. És a dir, una empresa compra uns terrenys, dos terrenys i un altre, s'agrupa i les ven a l'Ajuntament i resulta que les ven eh, 7, 8 o deu mesos després i s'embutxaca se 6.000 euros. I no passa nada. Entonces, no entenc jo on estan els del Salvem. En tots els respectes a les manifestacions, però antes no estaven i ara sí. En aquest cas, eh, d'aquesta forma d'actuar és el que fa que es buiden les arques municipals. Recordem, no fa molt, l'episodi del parc aquàtic. Que es van posar totes les mans al cap, el parc aquàtic va a donar feina. Es farà o no es farà? però va costar un estudi, 180.000 euros, no recorda, un, un, una cifra per ahí, pam dalt, pam baix, i s'ha criticat per activa i per passiva, que s'ha pagat en època de crisi, s'ha pagat aquests diners. Ja resulta que la quadra de venir a banda del que s'emporta Esos diners, l'empresa se paga per un estudi 140 o 150 mil euros. 163 mil euros. Quantes persones anaven a treballar en la quadra de Beniopo? 163 mil euros, senyor Benieta, que li paguen a un arquitecte de, de renom, simplement per cinc folis i una maqueta. Estava ben pagat el xic, eh? El Tejano, vol... crec que era, no? Mm. Era en ixa època realment s'han tirat eh, molts coets, s'han fet moltes animalades, però jo li voldria comentar un, contestar un tema a Miguel, precisament, eh, on estem els de Salvem el Parc? On estava tota aquesta gent? Pues jo, jo, crec que, jo crec que sé on estaven. Jo crec que estaven dins de l'Ajuntament. Estaven dins dels enxufats que ells tenien. Per això estaven tots callats. No pot ser, si n'hi havia cinc només. Eh, eh, n'hi havia Ruido Fer, jo. Segons per favor, les favor, xifres aportades per, per, per pel Partit Socialista... vostè creu que ara, ara en, en una empresa es tenim a tots. I antes, en quatre empreses, no, no havia ningú, per l'amor de Déu. Siguem una miqueta coherents, diguem les coses i per les Damunt, me consta, jo no estava en moment ahir, però me consta que mai s'havia passat un paper d'informació de ninguna operació que s'havia fet. Llavors, això és el problema. Clar, ho han vist ara que estem dins i ara quan veiem els eh, pues, desmans, els trars, els costos de qualsevol projecte que que a millor ara fas un projecte i te pot costar 5.000 euros, pues valian 160.000 euros. No sé per què eren tan en aquella època. Pues és alguna que de mira l'atenció d'este cas. em mi, atención, fa tristment gràcia que es pagaven en cheques. Que sí, firmaven que que cheques, chequen. cheques bancaris, aquells que Mascarell exhibia. «vosté ha firmat això en un plenari. Estàs firmes de vostè. El Partit Popular no tenia cheques, no? Claro. Aleshores, pa que vegen tenia la, el chat. Pues ja Canviem de tema, senyor Mendieta, perquè penso que tenim una gran notícia que donar a la ciutadania i és que, de nou, la visa Gandia, pionera en l'estat espanyol, eh, bueno, pues, va tindre una, una reixida no? de, després del primer èxit, del gran èxit que va tindre la visa Gandia eh, en el seu moment eh, inicial. I, a més, a, en complements, en regals, eh, en, en buscar un, un poc més la il·lusió de l'empresari o de la gent del carrer. Sí, bueno, en este cas eh, tornem a presentar la Visa Gandia, en Nadal va ser un èxit, va funcionar molt bé, i en este cas hem anat a buscar el de comerç, les xicotetes empreses, pa que col·laboren, que estiguin ahí, d'alguna manera creguem que la Visa Gandia ha de ser la imatge de, de Gandia en tot el món, Entonces, Monperque, porque una visa, como todos sabemos, aprovecha desde que compramos un bocadillo a en Nueva York, si hace fa falta. Y allá eh, me comentaba la otro día, precisamente, una persona coneguda de Gandía, que sí que se la atreve, que estaba en Málaga, van a un, a un viaje de faena a Málaga, va a estar en Málaga, que la va a traure la, la tarjeta la va a enseñar, eh, y el Madés que le iba a cobrar en el altafote le llevan, esto es de Gandía, ustedes tienen una tarjeta de visa. s'ha quedat la sombra clar, és que som l'únic ajuntament d'Espanya de, que té una visa a Gandia. És l'únic que pot aconseguir en eixa visa, i això vull que quedi molt clar i que la gent se la, se la traga perquè és una cosa que és importantíssima, en aquesta visa, a part de que no ens costa un duro de més, a part de que els, els beneficis fiscals en la targeta són millors, podem pagar impostos a sis mesos, eh, no té cost la targeta el primer any, té un cost ínfim, o sigui, sea, una quarta part del que costa una targeta normal al segon any, o sigui, sea, no té ningú cost, té beneficis de que si eres col·laborador en el banc pot donar-te préstamos en un, un interès molt baixíssim i tal. Els datàforos dels comerços que ja s'han instal·lat eh, concretament en Corea i en el centre s'han instal·lat ja 70 o 80 datàforos porten muntats, estan en uns preus molt baixets. O sigui, sea, a part d'això, és es que aquesta targeta a mm, nosaltres no ens costa un duro a la butxaca, però a Gandia la podem beneficiar moltíssim. S'ha aconseguit que per fi una entitat financiera com pugui ser Caixa Rural hagi dit vaig a col·laborar en Gandia i vaig a treballar en Gandia. El meu benefici vaig a repartir-lo en Gandia. El 50% del benefici d'aquesta targeta ve a Gandia, retorna a Gandia, per temes socials, que és el que ha dit l'alcalde, el primer que ha dit, però que si fa falta seran socials, seran eh, comercials, seran lo que li faig a faltar a la ciutat, per i aquest retorno és el que jo li vull donar importància a la targeta de la VISA a Gandia. Perquè si tamales feren les coses, eixos eh, bancs no confiarien en, en la nostra ciutat. Evidentment, són eh, pràctiques de, de, de gent que, pues, que, que, que té món corregut i comerç o, o, o relacions eh, comercials amb molta gent. Al final el que es tracta és d'aglutinar eixa idea i fer-la una realitat. Suposo que quan tu te'n vas a un banc que diu «és una VISA Gandia», diu «otro tema, por favor». Fins a arribar ahí, clar, qui és capaç de eh, sentar a a, a l'administració i a les entitats bancàries que usáis de la vida. Sentar-les dos i que es posen d'acord a que eixa part deix benefici, que apparentment és un 0, però multiplicar per 80.000 persones i les que vulguin entrar de la Visa Gandia, aporto X diners, que és lo que també menegen i guanyen els bancs, que eixa mínima part pugui invertirse en Gandia. Pues mira, per lo menos no s'en va, digo, a, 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 a tres llocs o, o, o a grans grups bancaris que Exacte. tenen sede en el Passeu de la Castellana, uh -huh. sin embargo, pues, podem aprofitar i fer el bé a entitats socials o entitats culturals, el que siga. En definitiva, que aquests diners retornen a Gandia i benvinguda siga aquesta participació bancària que ja prou diners mos xuplen com a ciutadans i com a administració que puga retornar a Gandia. Perquè independentment del que estigui, si està comentant, senyor Mendieta, també bueno, aneu a buscar, eh, a leccionar a la gent de carrer a l'empresari amb regals, amb sortejos, eh, tablets, etcètera. Sí, etcètera. sí, n'hi ha, ha en aquesta campanya, una campanya de dos mesos, el eh, mes de març i mes d'abril, eh, tant el client individual que es faig a la targeta i tal, podrà entrar en el, la participarà, participarà en un sorteig d'un viatge de, setmana, de fin no? de setmana, de setmana hem eh, buscat, estem veient, acabant de concretar, però hem buscat un hotel rural dins de la comunitat valenciana en el qual tindrem una visita en aquest cap de setmana a Etnològic, eh, una, una e, bodega. Etnològic. En que l'altre dia també ho vaig dir. No, Et és de No, no, no jo Et dic etno. en sempre. I és enològic, ho sé, ho sé. Però, perdó. No, no però eh, una, una visita a la bodega, una visita inclús a les vinyes, va, va fer-se i estem buscant i estem treballant precisament, pues, si no passa res, serà una de les bodegues, jo puc dir-ho avui així, una de les bodegues més importants que hi ha en Espanya. Per cert, és la tercera bodega més important que hi ha en Espanya i la tenim en la comunitat valenciana i es farà des d'allí, es farà tota la visita i estem programant-ho. Que és una de les persones que ha estat també col·laborant amb nosaltres i venint en un altre acte que m'està fent... Si sí, sí, és, és, sí, és una bodega així sí, i és tan important, igual porta l'apellido, no?, porto un apellido. Sí, ja pots dir-ho. Missa Gandia, Bodega no? Gandia. No. Bueno, bro, no entrem en... No, eh, no en, en fil directe, però sí que podem dir que serien, eh, bueno, un viatge de, de cap de setmana per a dues persones a nivell que, que de comerç o empresarial i un cap de setmana per a dues persones a nivell particular. Eh, exacte, són dos viatges también... es que sortegen. A part, eh, el banc, conforme deia Miguel, s'han pues ratllat, és un banc valencià i a part de tot el que participen i tal van a fer cada 10-15 dies van a sortejar una tablet una tablet molt xula, que està molt bé l'han vista eh, el d'última tecnologia i van a sortejar una tablet entre tots tant empresaris com particulars que vulguin traure la targeta durant aquests dos mesos també Ja pues saben, ja saben, la visa que dia si no la tenen a més, també una bona notícia i és es que Eh, hi haurà estants que aniran pegant baix, si em permetis l'expressió, per la ciutat, i un comercial sí. que s'ha tret del plan d'empleo, és a dir, sí. que també està generant d'empleo. Sí, exactament. A través del plan d'empleo s'han contratat a tres persones, dues persones estan en el carrer, són dos eh, comercials que saben saben com tenen que parlar i atendre a la gent, s'ha buscat gent específica perquè pugui ser vàlida, de fet estan ja fent targetes, avui esta matí m'estaven cridant i diguem que ja s'estan fent targetes i la gent està mereixant-se, i després tenim un comercial especialitzat únicament en visita a negocis, comerços i els polígonos industrials, que molts d'ells ja m'han dit que, que vagin les grans empreses perquè tenen interès i volen treballar i volen posar-se en marxa. Camin de tema, senyor Pérez, per què fas casament un parell de dies o tres dies al cap de setmana? El cap de setmana es va fer una fira en el passeig davant de la Casa de la Marquesa de productes de la nostra terra. Algo que pareix tan senzill, però que és tan rebonico de fer i portar, però sobretot de pensar per aportar-ho, aquests productes embotits, formatges, vins, mels, etcètera, etcètera, que es fan en la comunitat valenciana i que molta gent desconeix que eixe manjar el tinguem ací a les nostra teves. Sí, és una de les tantes iniciatives que fa el Departament de Comerç que dirigeix Bernardo Mendieta, i en definitiva això el que dona a la ciutat és moviment, moviment per la zona on està, moviment perquè n'hi ha gent que sabem i tots tenim familiars i gent coneguda que un baixa l'o per l'embotit, l'altre se'n va a cas Fuster a venir a Benyopo. o sigui, cada un eh, tria, evidentment, o a per l'oli a la cooperativa. Tot això ha sigut una tradició que es manté, afortunadament es manté en una ciutat de 80.000 habitants i aleshores el que fa és aportar tota aquesta varietat i poder un cap de setmana i fins i tot degustar i poder adquirir aquests productes benvinguts siga aquest tipus de promocions i no altres que en definitiva no portaven res a la ciutat i costaven molts milers d'euros. I el passeig de Gomagom? Sí, la veritat és que va ser un èxit, el mercat de la nostra terra va ser un èxit i jo voldria dir que ha sigut el mercat de la nostra terra però també ha sigut el mercat de la nostra ciutat. Per què? Pues que han tingut, han volgut més clar a gent de la nostra ciutat, a verdaders professionals que estaven obrant los Miguel i Cuquerella, que també ha volgut, només li ho vaig dir, José Cuquerella se'n va voler vindre i tal. Colau. Perquè Colau, ells, ells realment també fabriquen coses molt especials, son, fan alguna cosa diferent. Esta comunitat no sabem el que tenim realment, no ens donen compte dels de, de, empresaris, els xicotets i els mitjans i els grans empresaris el que poden aportar. Van vindre bodegues de Requena, van vindre bodegues de, de, de la Font la Figuera, van vindre bodegues de, de molts puestos, de Xaló, que tu has nomenat, van portar en botí de Xaló, que n'hi ha moltíssima gent de Gandia que se'n va a Xaló els de setmana, a Drede, a agarrar la mistela, a comprar l'embotit i tal. Pues bueno, pues jo volia que això es coneguera, que es fera, i de fet, pues eh, tinc una, una notícia que he de donar, que és que els mateixos expositors i tots els que estan al redor, en la zona del Passeu, van dir que quan tornem a fer això. Perquè realment havia sigut un autèntic dinamitzador per a la ciutat, havia funcionat molt bé pels mateixos expositors i tant les bodegues com les que portaven eh, embotits i portaven de tot vam degustar i van estar comprant peces i tal i tot el món va quedar content i això és el que es busca al final, entrem, que la ciutat funcioni. Entrem en l'últim minut, mitja hora passa massa a pressa, però sí. jo voldria... Fer un comentari, pense que interessant, perquè mentre hi havia governs que es dedicaven a comprar quadres més cares, prou més cares del que tocava, aquest govern, sense anar més junt en el nou enllumenat públic, s'estalviarà ni més ni menys que 9 milions d'euros en 15 anys, senyor Pérez. Sí, es tracta d'aplicar, per dir-ho així, el sistema de l'empresa privada, el bo, a l'empresa pública, a l'empresa de, de, de tots, per tal de, de, de que aquestes adjudicacions a, a llarg plaç tinguin, revertisquen en la ciutat i no com el cànon de l'Aui de 55 milions que es va a sumar. Què es pretén en això? Clar, dius que la llum, en el meu carrer no hi ha llum, però si he de buscar l'enllumenat públic de l'Ajuntament de Gandia, quan no siga fent el que fa i enviar-lo allí a canviar una perilla, i resulta que al final tot és una burrocràcia. Què passa en això? Que una empresa té que abaratar aquests costos. I, en definitiva, el que fa és fer un plàning de la ciutat i anar canviant les bombetes antigues per leds, buscant l'última tecnologia, perquè com li costa a l'empresa, aleshores, el que quan men menys gastos tinga i es reduixca, més millor producte donarà i més diners guanyarà ella. I, en definitiva, tots quedaran satisfets. El que no pot ser és que tinguem, a vegades, estos, eh, estes Eh, canvis de, de, de perilles, d'asfaltat, de pla de viatge, estigui tot obsolet i que comences per una part i quan t'arribes a la meitat de la ciutat ja tenies que haver tornat a començar. Últim minut, senyor Medieta. Conseqüentment, eh, bueno, aquesta eh, empresa es dedicarà pràcticament a tot, a canviar, a mantindre, a sear, a tindre-ho en, en regla i, sobretot, a estalviar la eh, que això, a la, a la això com estàvem comentant, és la millor gestió. Jo crec que ha sigut una gestió molt bona. Això eh, jo diria que ho copiem de la, de la empresa privada, la empresa privada, la primera que has començat a treballar les leds, a posar leds en les seues empreses i tal, i això aconsegueixes d'alguna manera ahorrar. Però damunt no sols s'ha anat a ahorrar en, el, en, el muntatge de la il·luminació, sinó és que ells es fan càrrec de tot, de si una bombilla es fundís, com està comentant Miguel, vindran i un muntaran. De... Això cada volta, Al ayuntamiento de Gandía nos costaba dinero. Cada vuelta que venía un señor que tenía que pasar la escala, que tenía que hacer algo y tal, o portaba el elevador, te... eso era dinero que nos costaba. nosotros en este contrato en el cual ahorraremos un millón de euros de amun, de no nos tornará a costar ni un duro mes. ja està, ja està tot tancat. La ciutat ha d'estar perfecta, per contra, ha d'estar tot en condicions. S'encarregarà la empresa que, que ha volgut entrar en això. I com diu Miguel, ja s'espavilarà de fer uns bons leds, que n'hi ha leds de tot tipus, perquè això li aguante, li dure, i els cos d'ell no vagin ampliant-se conforme sí que li passava a la ciutat, perquè les bombilles anem fundint-se contínuament i sempre estàvem canviant bombilles. Pues no tenim temps per a més, mi això ha passat eh, volant i com diria, no sé si Sant Marcos, Sant Lucas o Sant Juan, per sus actos lo conoceréis i aquests temes són els que realment importen a la ciutat. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. Bona nit, bon cap de setmana. Igualment, gràcies. Senyor Benita, que sempre un plaer. Bona nit i bon cap de setmana. Gràcies a vosaltres. Este fin de setmana, si no passa res, ja tindreu coses en el carrer que tenen que veure en les falles. Jo crec que algú no s'alegrarà. És una bona notícia també que donem a de la Cafetera Express Matos, com sempre diguem, són vostès, és que tenen l'última paraula. Ens veiem la setmana que ve i cuidau en la carretera 600. Bona Bona nit. Bona nit.